Bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies a la premsa que està aquí present per vindre avui a la presentació del llibre de les festes patronals de Benicarló 2024. Com veieu, avui estic molt ben acompanyada. Tenim aquí a la reina de les festes, Clàudia, i a la Dulcinea Paula, en tota la cort d'honor, que estan ahí assentats. I bueno, tenim moltes ganes de presentar-vos el que és el programa de festes. I avui contarem amb la presència per a dur aquesta feina d'Ivan Alemán, que és vicepresident i responsable de l'àrea de logística de la Comissió de Festes, Antoni Albiol, vicepresident i responsable de l'àrea taurina, i també contem amb la presència de Pablo Domingo, que és president de la coordinadora de penyes i també vicepresident i responsable de la coordinació amb les penyes de la Comissió de Festes. Jo vull començar, com no, agraint a tots els que intervindreu avui perquè, per les seues ganes de treballar per fer poble i de treballar per les festes de Benicarló al final. Presentem una programació variada. Ja ho hem dit, ho he dit jo en alguna altra ocasió, que la societat ha canviat, no? I que hem anat presentant actes al llarg del temps per a que la gent s'organitzi i pugui organitzar-se de cara a les festes. Hem intentat dur unes festes carregades d'actes per a tots els gustos. Sabem que no sempre llueve a gusto de tots, com se diu, però el programa està fet en tota l'estima, en tota la bona voluntat, en tota la il·lusió per part de la Comissió de Festes i de totes les entitats que participen i que proposen els actes, que sense elles no serien possibles les festes de Benicarló. També, abans de donar pas als intervinents, vull donar les gràcies per la implicació a la Brigada d'Obres i Serveis i a la policia local, que sense ells no seria possible dur a terme unes festes segures, com no, a la Comissió de Festes i a la coordinadora de penyes. A continuació intervindrà Ivan Alemán, que ens detallarà per dies els actes programats. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Com ja vam anar avançant aquestes últimes setmanes, hem preparat unes festes, i com bé ha dit Maite, la regidora, d'actes per a tots els públics. Continuem en aquesta dinàmica que teníem, en unes festes obertes i aptes per a tots els públics, en les quals, des del mateix dissabte, dia 17, que començarem en un corre la traca, que l'hem enfocat a un públic més infantil enguany, on hi haurà joguines i sorpreses per als més petits, la cridar a càrrec de la reina Clàudia Artigas i la proclamació per la nit, el mateix dissabte amb el ball de gala en l'orquestra Miami Show. Després, el mateix diumenge, també continuem en els actes infantils en una Crazy Jump Race, on estarà ubicada el Pintor Sorolla, que és al costat de la plaça Constitució, que és també per a xiquets i adolescents, on hi haurà unes pistes molt divertides i també tindrem una festa, juntament amb la col·laboració de lo que són les penyes també, que aquest dia està carregat d'actes infantils. Tenim el concert de festes de la Coral Polifònica, el primer festival indi en les actuacions de Mitchell Senar, Valiente Bosque i Defectos, recuperant una miqueta la gent i els actes, els nostres artistes d'aquí del poble. I també tindrem a la plaça Sant Bertomeu un monòlegs a càrrec de Cabra Fotuda i Maria Zambrano. Tenim un diumenge ple d'actes per a tots els públics. El dilluns tenim el teatre infantil dels germans Ronchetti, que estarà ubicat a la plaça Sant Bertomeu. Després tenim la cercavila de les Feres de l'Estel, que enguany tindran també algun canvi d'ubicació en altres escenaris. El sopar de germanor del Pa i Porta, que enguany tindrem sorpreses també per als més menuts en este Pa i Porta, i ball popular amb l'orquestra Centauro. Continuarem amb el dimarts, que és el dia de la dona torera, que farem una cercavila fins a la llotja, en la xaranca Els Indultats i el dinar de germanor. Després acudiran a l'exhibició de Bous a la Mar, que després parlarà el meu company Toni. També tindrem teatre infantil Els Pirates de l'Escuma, que és un teatre on es buscarà molt la participació de tots els assistents, la mostra de danses de la Sotà a la plaça Sant Bertomeu i posterior, després, també tindrem la ballada popular, molt novedosa, allà al Passeig Ferreres Bretó, i que jo vos invito tots a que vingueu perquè estarà molt xula. Després tenim el concert de Quintet de Vents als Jardins del Mucbe, recuperem una altra vegada tot el tema de les músiques clàssiques, apostant també per gent d'aquí del poble, el correfoc a càrrec de la Falla als Cremats i el concert, un de les pinzellades més fortes d'aquestes festes, que és el concert d'Isabel Awin,
que tindrà l'actuació amb DJs i estarà fins a les 5 del matí. Les entrades ja estan a la venda a la plataforma o bé es poden adquirir a la sede de Cocenfe i altres establiments comercials que podeu consultar a les nostres xarxes i web. Després, el dimecres, continuem en tots els actes de les associacions. En aquest cas tenim una ballada country per a destacar, o actes també com el taller de Feu el teu cabut, de l'Associació de Gegants i Cabuts, i després tindrem també la nit de les entitats, no? Amb l'orquestra La Tribu, també, que és un espectacle. El dijous continuem amb Ciro Prats i Clara Torres als Jardins del Mugbe a partir de les 8 de la tarda. Tenim la cercavila dels fanalers de meló de moro tradicional i continuarem en aquesta dinàmica que teníem aquests últims anys, que els penjàvem justament a lo que és la plaça Constitució. I després tenim el ball popular a la fresca a l'orquestra Valhalla, on tindrem també aquí a un artista nostre d'aquí de Benicarló. Després, el divendres, tenim la inauguració del Mercat Medieval. Tenim teatres infantils itinerants, com és el Satsuma 2.0, el tribut de la Penya Barranquet, Serenata de Sant Bertomeu, la tradicional Serenata de Sant Bertomeu, el concert del Babylon i la festa del carrer del Bici, el teatre musical Insurrección, a càrrec de l'Escola de Teatre d'aquí de Benicarló, Guirigall, que estarà a la plaça Constitució, i després el cant d'Albades a l'alcalde Reina i la Cor d'Honor. O sigui, continuant una mica la dinàmica en estos, fusionant una mica els actes tradicionals en uns altres una mica més novedosos. El dissabte tenim la missa, és el dia del nostre patró, Sant Bertomeu, tenim la missa en honor als patrons Sant Bertomeu i Abdó i Senén, tindrem el cercavila amb la reina, la cort d'honors i autoritats fins al geriàtric pel matí, continuem, la processó dels patrons i l'ofrena de flors a Santa Maria del Mar, la gran mascleta mixta a càrrec de la pirotècnia Tomàs, que estarà a la plaça Mossèn Tomàs, i el festival electrollatí amb les actuacions, un altre dels concerts que tenim enguany, que és la de Juan Morte, Doctor Bellido, Kiko Rivera i Henry Méndez. Un espectacle per al dissabte per la nit que estarà des de les 11 fins a les 5 del matí. El diumenge, ja l'últim dia de festes, no te fiques trist. Tenim la desfilada de carrosses i la batalla de confeti. Tenim el concert de cloenda de les festes patronals a càrrec de l'Orquestra Clàssica, l'espectacle de dansa espanyola de Duende de Flamenco amb la participació i direcció de l'artista benicarlanda Àgueda Fibla i el gran castell de focs de fi de festes a l'Escollera del Port. I m'he donat compte que m'he deixat que també tenim la fira alternativa el primer cap de setmana. Així que no res, com podeu veure, unes festes amb molts d'actes, actes per a tots els públics i que esperem que vinguéssiu tots a lo que vos doni. Buenos días a todos, yo soy Tony y os voy a presentar lo que es el área taurina de las fiestas patronales de Benicarló del 2024. Contamos este año con las fiestas que serán del 19 al 23, que son de lunes a viernes, y contaremos del 19, 20 y 21, que será la tradicional Bous a la Mar, y el jueves y viernes será Mar Cerrada, que contaremos con dos desafíos. Empezaremos el lunes 19 a las 9 de la mañana con la tradicional entrada de vacas, que se encargará la ganadería de Hermanos Bellés. A las 11:30 haremos una mañana para los más pequeños, que será de carretillas infantiles, que lo hará la empresa de Bou per la Vila. A las 5 de la tarde empezaremos ya lo que es la tradición de Bous a la Mar con la ganadería Benavent. El martes 20 de agosto continuaremos con a las 9 el encierro de toros, el encierro tradicional, que lo hará Bous de la Ribera. A las 12 haremos la mañana al agua, que será por la misma ganadería, Bous de la Ribera. A la 1:30 será la concentración de la mujer torera en la Plaza Constitución, donde habrá una charanga y se saldrá hacia la explanada del puerto, en el recinto taurino. Y a las 2 será la comida de la tradicional fiesta de la mujer torera, que contamos con la colaboración de la Falla La Carrasca. Y los tickets para la comida que organiza y colabora la Falla La Carrasca se pueden conseguir en Lencería Sara.
A continuación, a las 5 de la tarde, será la típica becerrada para el Día de la Mujer Torera, y a las 5:45 empezaremos la tarde de Bous a la Mar, que la realizará la ganadería de Iván Meseguer. El jueves 22, a las 9, haremos el encierro, a las 12 haremos unas novillas, que será hecho por Bous de la Ribera, a las 5 del jueves, que será mar cerrada el primer día, haremos un desafío de ganaderías, con el que contaremos con la ganadería de Lucas Tárrega y Hermanos Bellés. Después, a las 9, en cuanto a continuación que acabe la tarde del desafío, tendremos un tardeo flamenco, que estará a cargo de la Cuerda Parrato, que colabora la Asociación Cultural Taurina Jóvenes Emboladores de Benicarló, hasta las 11, donde a las 11 dará comienzo las carretillas infantiles emboladas para los más pequeños. Y a las 11:45 daremos comienzo con las vacas enfundadas y un toro embolado, que estarán a cargo de la ganadería de Bous de la Ribera y de Iván Meseguer. Y el viernes, que es el último día, tendremos a las 11 el tradicional encierro de toros, y a las 12 daremos comienzo con vacas y una desencajonada de un toro que está hecha por la ganadería de Toro Pasión. Y a las 5 tenemos una tarde especial, ya que lleva ganando 3 años consecutivos la ganadería de Hilario Príncep. Y a continuación de la tarde, a las 10, tendremos el toro embolado de la ganadería de Hilario Príncep. Y este año sí que la grada, las entradas estarán a la venta del lunes 12, martes 13 y miércoles 14 en la Mar de Bo, desde las 7 de la tarde hasta las 9. El pago será en efectivo, porque ya que este año la grada está cedida a la Asociación Cultural Taurina Jóvenes Emboladores, que se hacen cargo ellos de lo que es el tema de la grada. Y habrán un porcentaje de entradas que se reservarán para ese mismo día, donde estarán a la venta a partir de las 3, cada entrada, cada día antes de cada actuación. La grada se abrirá a las 4 de la tarde, una hora antes de cada actuación. Y solo se pagarán o solo se colaborará con el donativo de las tardes y lo que es la noche. Por la mañana la entrada de la grada será gratuita. Y el precio de las entradas para la actuación de las tardes son a 3 euros, menos el viernes, que son a 5 euros, porque va la tarde y la noche. Y esta es la Semana Taurina que hemos organitzado la comissió encarregados de l'àrea de toros. Bon dia a tots, soc Pablo Domingo, president de la coordinadora de penyes, i vinc a explicar els actes que realitzen les penyes i la coordinadora durant la setmana de festes. Enguany tornarem a comptar amb una gran oferta d'activitats i d'actes per a totes les generacions de la població. Per als més menuts contem amb tallers infantils, com fa els Tarots el diumenge, el Caduf Solidari, que fa la penya als Alacrans també el diumenge, i després, per exemple, el concurs de dibuix que organitza la penya l'Embolic. Després, per a les altres generacions, contarem enguany apostem molt pels tardeos i per l'activitat de tarde. Fem tardeos com pot ser amb altres penyes emblemàtiques de Benicarló, com són la penya El Barranquet, que l'organitza la penya l'Embolic i ho fan el divendres, i després amb la penya El Metxero, que ho organitza la penya Perquè sí, i ho fa el dijous 22. Després, també farem l'Embolic, organitza un mercat de tapes i vins que el diumenge, que se portarà a les 7 de la tarda, i també participarà el grup de Pimienta Molida i participaran diversos locals de Benicarló. I pel que fa a les nits, comptarem enguany amb una gran oferta de nits temàtiques que organitza cada penya. Per part de la coordinadora tanquem 2 nits tradicionals, com és la nit eivissenca el dilluns i la nit de disfressos el dijous. També enguany comptarem amb DJs ja de més importància, destacar sobretot el DJ que portarà la penya al sector crític, que serà el diumenge, un DJ internacional que ha participat a festivals de l'envergadura com la DEFCON i se diu The Strikers. Invitem a tota la població a participar en els actes que organitzen les penyes, a entrar al recinte si li va vellir alguna nit i a que disfruteu de les festes el màxim possible. Muchas gracias. Bueno, buenos días a todos, Egunon. Yo quería invitar a todos los benicarlandos a disfrutar de sus fiestas, pero ya que soy la de fuera, pues quería invitar a la gente de fuera, a los que vienen a veranear aquí todos los años, a que disfruten de las fiestas y conozcan un poco más de las tradiciones del pueblo. Al final yo llevo viniendo aquí toda la vida y siempre he vivido las fiestas de fuera, pero este año, ya que me dais la oportunidad de poder vivir las fiestas más desde dentro como Dulcinea, pues las disfrutaré al máximo e intentaré aportaros mi tradición también de allí.
y bueno, espero que disfrutemos todas juntas también y todos. Y eso, gràcies. Eskerrik asko. Bon dia a tots i a totes. Com a reina de les festes 2024 m'agradaria convidar a tots els benicarlandos i benicarlandes, tant com als visitants, a que vinguin a gaudir juntament amb nosaltres de les festes patronals 2024. Vull invitar a tota la gent a sortir al carrer i a gaudir de tots i cadascun dels actes que la Comissió, juntament amb les entitats i les associacions, ha preparat durant tot l'any. Com bé s'acaba de dir en la presentació del llibret, a Benicarló contem amb una gran varietat d'actes per a tots els públics, des dels més menuts fins als més grans. I res, a gaudir de les festes i moltes gràcies. Aprofitem també avui per a presentar el vídeo que veurem ara, que ha preparat la Regidoria de Joventut que encapçala Carlos dels Horts. I aquest vídeo és per a reforçar i recolzar les campanyes de serveis socials. És un vídeo molt divertit i la intenció és que la gent se mulle i col·labore ante qualsevol tipus d'abús o d'agressió. En el vídeo han col·laborat la reina, la Dulcinea i les dames grans d'aquest 2024, així com la Comissió de Festes, la Coordinadora de Penyes, les Penyes, també les dames de les Penyes, l'Associació Fenòmens i l'Associació Libera. Moltes gràcies a tots ells i ara disfruteu del vídeo que és molt xulo, la veritat. Festes, festes, mulla't! Tinc estrellat i mulla en consciència. Ens mullem amb orgull! Per unes festes inclusives i respetuoses. Mulla't per mi! Mulla't per tu! Si et mullen, em mullo. Denuncia qualsevol agressió. I tu, a què esperes per a mullar-te? Mulla't amb nosaltres! Estes